veig massa diferència entre Déu i la naturalesa. És una idea d'un filòsof que es diu Spinoza, que diu Deus sive natura, és a dir, Déu és a dir la naturalesa. És a dir, jo crec que la naturalesa no és la naturalesa mecànica del Newton, sinó que és una naturalesa amb una espècie d'ànima universal, és una persona naturalesa. I això és el que sembla que és el mateix Déu que la naturalesa, no? Llavors això és la convicció fonda. La convicció fonda és que darrere de tot hi ha una consciència universal. Lluitarem amb tota la nostra fúria per la victòria de la pau. La victòria de la pau no serà victòria nostra, sinó un embat encès i joiós entre els homes, entre les nacions i les races, on no hi hagi vencedors ni vençuts, ni explotadors ni explotats, ni homes cultes ni ignorants, ni sants ni pecadors. Sabem que la construcció i el manteniment de l'embat de la pau ens demana una guerra perpètua contra el fort mentre siguem febles i contra nosaltres mateixos quan siguem forts. Aquesta era la condició que va posar Lluís Maria Xirinacs per acceptar el Premi Memorial Joan XXIII. La distinció li va ser atorgada per la seva lluita no violenta en favor de la pau l'abril de 1974. Aleshores, Xirinacs era a la presó, condemnat per la seva oposició pública a la dictadura del general Franco. La seva lluita independent i ferma li va ocasionar nombrosos problemes amb el règim i alguns amb l'Església i les forces polítiques antifranquistes. Seguir la seva trajectòria és entendre una realitat política potser minoritària, però que va tenir una incidència fonamental en la història del nostre país. És una part de la nostra memòria que ha estat deliberadament silenciada i podria estar condemnada a l'oblit. Xirinacs és fill d'una família molt religiosa que s'havia posicionat a favor de Franco. Es va ordenar sacerdot i de ben jove va descobrir el seu compromís polític i social. De nano, abans d'entrar als escolapis, vaig anar a parar a Sant Felip Neri de Gràcia i allà es recollia una tradició molt bona de renovació litúrgica. Era les prèvies del Vaticà II, diguem-ne, no? De coneixements bíblics, de coneixements de mística, d'ascètica, etc. És a dir, la religió, diguem-ne, era moderna, per dir-ho d'alguna manera, era renovada, no? I això em donava una espècie de força, diguem-ne, perquè quan fes crítiques no critiqués tot, sinó que criticava una situació, no criticava el fons. Dit d'una altra manera, considerava més meva l'Església que no pas dels que jo criticava, no? I per això no marxava, sinó que el que volia era canviar-la. Això en l'Església. I llavors em va passar també en la societat, no? Vaig conèixer moltes coses. Una de les coses també determinant en la meva vida va ser el coneixement del Gandhi. De tot, no el vaig conèixer personalment, però a través de la Lanza del Basto i de lectures i tal, i persones que van fer de pont, doncs vaig conèixer tot el món de la no violència, que és un món polític, però amb una transcendència religiosa també. El Gandhi deia que la seva manera de fer religió era fent política, no? I era el secretari general d'un partit i va voler l'independentisme de l'Índia. Per tant, no pensem que era un centó d'aquells que volen pels núvols, no? Sinó que tocava de peus a terra, no? I la va aconseguir, a més, però ho feia per unes motivacions molt fondes. Entre 1969 i 1975, els darrers anys de la dictadura, Xirinacs va utilitzar diverses vegades la vaga de fam com a forma de lluita i reivindicació política. Va demanar la unió del poble català per conquerir l'autodeterminació, la llibertat dels presos polítics i especialment l'amnistia, una lluita de la qual esdevindria capdavanter incansable. La vaga de fam més llarga que va fer va durar 42 dies i en diverses ocasions la seva vida va córrer un greu perill. Jo crec que la cultura de la no violència no existeix quasi bé gens, i en tenim la cultura contrària. Encara la gent que es pensa que és no violenta té cultura violenta. I una de les coses doncs, és que vaig estar ben bé 3 o 4 anys o 5 anys separat d'aquí, fent jo vagues de fam per mi, no per qüestions polítiques, i fent altres coses d'autodomini, etc. No? I d'aplicar-se a un mateix el que vol demanar als altres. Això per començar. Gandhi recomana una cosa curiosa, que la gent no ho sap, oi? És que les vagues de fam mai es fan adreçades a l'enemic, es van adreçades a l'amic. És a dir, les vagues de fam són cap al poble, no cap als opressors. És a dir, que no tractes d'entendrir el cor de l'opressor, tractes d'entendrir el cor dels amics.
i que els amics es belluguin i llavors aquesta bellugada mogui l'opressor, no? Però tu sol, amb l'opressor, és curiós, per exemple, que quan estàvem una vegada amb la més llarga de totes, de 42 dies, a la presó de Carabanchel, a Madrid, doncs el bisbe, com es deia, Guerra Campos, que era bisbe de Cuenca, li van dir: el Xirinacs morirà amb aquesta vaga perquè ell dura massa i és perillós que es mori perquè crearem tal. Diu: no, millor que es mori un enemic menys. Aquesta manera meva de fer política, que era una manera que tenia un trasfons, doncs era típica, però jo crec que la població la captava i li agradava i l'entenia, i a més, els polítics que són més laics, diguem-ne, que no volen tenir aquestes menes de relacions, malgrat tot la tenen, perquè jo he conegut gent, per exemple, del Partit Comunista, heroica, que ha sofert tortures i tal, i si no tenen alguna força interior que els aguanti, això no s'explica. I ells, en comptes de dir Déu, diuen la justícia o diuen una altra cosa, no? Tenen altres formes de dir la mateixa cosa. Però allò que també inclús l'exèrcit diu que la moral se li supone, però hi ha de ser-hi. Si no hi ha moral, l'exèrcit moral vol dir tremp, no? Doncs l'exèrcit no va. Llavors a mi m'ha semblat sempre que és important l'estratègia, l'economia, totes les coses aquestes estructurals, objectives, infraestructurals, el que vulguis, però també és necessari que hi hagi una altra cosa. I aquesta cosa, l'entusiasme, l'honestedat, la rectitud, l'afany de llibertat, de justícia, totes aquestes coses, no? I coincidia. Una cosa curiosa també, per exemple, és que mentre jo estava fent una campanya que va durar uns quants anys abans de morir en Franco, totalment pública, tots els partits polítics que hi havia eren clandestins. És a dir, la seva estratègia no els hi permetia sortir a la llum pública. I anaven sempre clandestins, el qual unes grans limitacions. En canvi, amb el sistema no violent no cal la clandestinitat, es fa tot declaradament. I quan t'acusen d'una cosa, fan un judici, que a mi me'l van fer, doncs dius, sí, accepto, jo, això que diu vostè és el que he fet jo, no necessito ni defensa. I es queden desturats, és una altra forma de fer les coses. I la gent que practicava la lluita armada, senties que la teva lluita era paral·lela a la d'ells? El Gandhi deia, primer deia, m'estimo més un violent valent que un no violent covard. Primer deia això, que ja és interessant, no? Perquè sota la capa de la no violència s'hi ha xuplugat molta misèria, molta covardia. Això una. Però també deia una altra cosa també molt delicada. Davant de la violència, el no violent no és neutral. És amic del violent que es defensa i enemic del violent que ataca. I no diu condemno la violència vingui d'on vingui. I llavors no és imparcial. Ho dic perquè els bisbes, per exemple, en temps de Franco, van tots avalar el franquisme, tots fora d'un o dos, en la famosa pastoral col·lectiva aquella. Era el reino de Dios, allò. Però, en canvi, quan ja va vingut la democràcia que diuen, llavors són no violents ells i, per tant, condemnen la violència vingui d'on vingui. Però no se n'adonen que la violència institucional la callen i que la violència dels que es defensen, aquesta sempre la castiguen. M'heu pagat, m'heu detingut, m'heu insultat moltes vegades. Saps què penso, per exemple, quan estic arrupit a terra, les mans al cap per protegir-lo, mentre rebo la pluja terrible dels vostres cops de porra? Sento una font de tristesa perquè us vegeu obligats a pagar-me. Em sap greu essa ocasió que perdeu la vostra dignitat d'homes pagant a un company innocent i indefens. I m'avergonyeixo de l'acumulació d'avantatges que m'ha deslliurat de veure'm obligat a ésser un policia d'aquest règim, mentre que vosaltres, mancats d'altres sortides, provinents de terres potser explotades per gent de la meva terra o d'altres terres, us veieu forçats a fer el trist papers que feu. Jo ric de possibilitats, vosaltres caiguts en la ratera fatídica de trinxadors del poble. No els hi parlava com a enemic, sinó els hi parlava com a amic de la seva ànima. Diguem-ne, els hi parlava de fons, i llavors les persones, ells es trobaven més ben tractats del que ells mateixos tenien idea de si mateixos, perquè aquí havien après que feien una funció no gaire digna. Entens? Llavors, quan notaven que els tractaven amb dignitat, malgrat això,
es quedaven tocats, i que actuaven d'una altra manera. I a més, el Gandhi també diu una altra cosa molt curiosa, i és que no t'has de barallar mai amb el guàrdia civil i amb el policia. Si no, has d'anar enrere. El que hi ha al darrere, que ells són uns mandatos, com ells mateixos diuen, no? Desembre de 1970. El Consell de Guerra celebrat a Burgos contra els militants d'ETA va ser una fita important de la lluita contra el règim. Es van dictar 9 penes de mort. Hi va haver manifestacions de protesta al carrer, la tancada de 300 intel·lectuals al monestir de Montserrat i una considerable pressió internacional. Finalment, Franco va commutar les penes de mort. La nit de Nadal, Xirinacs iniciava una vaga de fam i és a mort si el poble català no s'unia per conquerir l'autodeterminació. Després de 21 dies de vaga, els líders polítics clandestins li van demanar temps i confiança per constituir l'Assemblea de Catalunya. Ell va acceptar-ho. Els que van venir aquella nit a l'Hospital de la Creu Roja eren els components de la Comissió Coordinadora de Forces Polítiques de Catalunya. A 3:45 de la matinada va arribar l'últim que faltava, Pujol. Preguntar si l'esperada visita havia tingut lloc. Li ho vaig confirmar surant entre núvols. Volia saber si plegava de la vaga de fam mentre m'ensenyava maliciosament un caramel. Li vaig dir que sí, encara que per iniciar la recuperació estava en mans dels metges. El caramel tornà al fons de la butxaca d'un abric gruixut. Hi ha, no sé si es diu taula de forces polítiques de Catalunya, que és anterior a l'Assemblea de Catalunya, i s'ajunten els partits, la majoria de partits clandestins que hi havia, no? I són ells que convoquen l'Assemblea de Catalunya, i està una miqueta sota el seu control. Especialment el Partit Comunista és el que la puja i després la baixarà. El 7 de novembre de 1971 es va constituir clandestinament l'Assemblea de Catalunya a l'Església de Sant Agustí de Barcelona. L'Assemblea va aconseguir la unitat d'acció de diferents moviments populars catalans d'oposició al règim, intel·lectuals, sindicats, forces polítiques, grups de base de l'Església i moviments comarcals. L'Assemblea va organitzar importants mobilitzacions populars al carrer. Els objectius eren 4: amnistia, llibertat, estatut d'autonomia i coordinació de la lluita democràtica amb els altres pobles de l'Estat. Dia. Diverses vegades va ser detingut, apallissat i empresonat. En un moment determinat se n'anà la llum a la jefatura. El guàrdia continuava la ronda, una mica de llum difosa el retratava intermitentment dins del marc de la porta. Quan hi havia llum m'havia fixat que a terra hi havia un clip. El cor em començà a demanar que l'agafés, l'adrecés i amb la punta del filferro m'obrís dissimuladament les venes del braç. Amb la fosca ningú no se n'adonaria fins que ja fos tard. Però tornar la llum exterior i amb ella la força interior. L'home val molt i no val res. Vaig conèixer allà tota la gent marginada per aquestes qüestions socials i polítics. I és molt interessant, És a dir, és el darrere del tapís. Saps? El tapís és molt maco per davant, però per darrere les llanes aquelles van molt desordenades i molt rares. I resulta que allò darrere és tan important com el del davant. I de vegades coneix més la societat per l'altra banda que per aquesta. I vaig aprendre molt, molt, molt. A part de que a mi sempre m'han sentat bé els llocs tancats, potser, no sé, si ve de la formació de capellà i tot això. Doncs els llocs tancats jo treballo molt, vaig fer 3 llibres i tenia molt bona relació amb les coses de fora, que no ho semblava i era difícil de veure, però sí, estava molt ben relacionat. I després tenies hores, després coses molt humanes, no? Allà tenies temps i per tant les amistats eren molt més profundes que no pas fora, que no tens mai temps, són superficials les relacions entre les persones. 15 de novembre de 1974, divendres, dia de pluja, tot el dia estic nostàlgic. Temps vell íntim, el pati tancat, moltes hores a l'habitació treballant. Com a esbargiment, somniat expert. Capítol 7 dels esquemes subjecte. A Josep Miquel l'han vingut a veure. Conseqüència, un pa rodó farcit de pebrot, cansalada viada i xoriço, i una macedònia de fruita al xampany que cantaven els àngels. El 6 d'octubre de 1975, Xirinacs recobra la llibertat després de 22 mesos i mig de reclusió i es reintegra a la lluita antifranquista en curs. S'havia polititzat una mica més, però no havia canviat massa encara. Encara estava tot bastant igual.
hi havia bastanta por, bastanta repressió, quasi diria que es va aguditzar i tot, inclús la repressió, aquells últims dies del règim es van aguditzar. Poc després sí que va canviar, perquè aleshores, quan va morir en Franco, va començar aquells intents d'aperturisme d'Arias Navarro que no van reeixir, va haver-hi intents, no? Però, per exemple, va haver les morts aquelles de Vitòria, d'ella terrorífica hi va haver-hi, i altres coses d'aquestes van passar molt, la matança aquella dels advocats de Madrid, no? I una sèrie de coses que van ser molt fortes. És a dir, jo diria que l'any posterior a la mort d'en Franco va ser tan o més franquista que el temps del Franco, És a dir, van haver-hi moviments, diguem-ne, alliberadors més oberts i tal, però també va haver-hi repressions més fortes, tortures terribles, de les vagues de Gavà, de l'Uralita i de tot això, no, l'Uralita, de la Roca, doncs van ser reprimides a tret net, disparant muntanyes amunt per les muntanyes aquelles del Garraf, doncs matant-los i torturant-los, obrers torturats i tot el que vulguis. Hi havia quasi una manifestació diària obrera, hi havia una manifestació al mes o així de l'Assemblea de Catalunya, però d'obreres, i els bombers, i els mestres, i els robants, i hi havia cada dia hi havia coses, cada dia hi havia una lluita molt forta, i la policia anava traient un pam de llengua perquè no donaven l'abast de tanta repressió que tenien de fer. El terror, la por radical es mastegava en l'aire. Estranys sorolls en comencen a arribar i cops secs de porra, de trepitjades, de puny, de colze, de puntades de peu. Entren més guàrdies, criden, jo esdevinc al centre de llurs aspres converses. S'acosten els insults. De sobte un em trepitja un peu amb tota la fúria. En retiro el peu instintivament. Cop de porra i el peu torna al seu lloc. Piernas más abiertas, i puntades de peu als peus, i manos más arriba, i cops de porra a les espatlles, als braços i a les cames. Marxa la tempesta, se senten els cops més lluny, altres companys reben, ningú no es queixa, són uns valents. Y lo último de esta primera tanda es la graciosa Luis María Xirinacs. Quan s'acosten les eleccions generals del juny de 1977, les primeres després de la dictadura, Xirinacs proposa que els partits catalans presentin una candidatura conjunta al Congrés. També ho intenta amb el Senat, però els polítics rebutgen la idea. Aleshores, i a causa de l'insistència de la gent del seu entorn, accepta presentar la seva candidatura al Senat. Per primera vegada, i sense que això suposés una rebaixa de les seves reivindicacions polítiques, Xirinacs entra en el joc polític oficial. Va sortir elegit com a senador independent per Barcelona amb 549.013 vots. Una de les coses que més m'ha costat d'aprendre, i no la vaig aprendre aleshores, sinó que l'he après ara, després de 20 anys o 25 anys després d'allò, és la separació entre el que és polític i el que és social. Jo en dic demòtic, de demos, poble, polis és la política i demos és el poble, no? Jo en dic demòtic, però diguem-ne social, el popular. És que la paraula popular està prohibida ara, no sé si ho saps, no hi ha censura de premsa, però és una paraula prohibida, s'ha de dir societat civil. Està prohibit dir poble, perquè es veu que és una paraula dolenta, que no es pot dir. Doncs distingir entre les dues coses. Una cosa que en termes filosòfics en diuen legalitat i legitimitat. És a dir, una cosa és l'estat legal, l'estat de dret, i una altra cosa és la legitimitat de fons. I aleshores, doncs, jo crec que els partits polítics, i tot el que jo vaig entrar aleshores, és tot un muntatge jurídic inventat pel Montesquieu i pels teòrics de l'il·lustració, que té una dinàmica pròpia i que té uns límits propis i tal, no? I dona fins a on dona.
És a dir, dit d'una altra manera, no crec que els polítics actualment puguin fer més del que fan. Els polítics que van intentant fer les coses maques, fer les coses cap endavant, buscar llibertat, buscar democràcia, el sistema no dona per més. Una mica, petites correccions, sí, però el sistema no dona per més. I quan un sistema no dona per més, surt el tema de la responsabilitat del poble, de la responsabilitat radical, que té de dir, nanos, si volem més ho hem d'aconseguir. I ho hem d'aconseguir al marge de la llei. Llavors ve el senyor Aznar i diu, estos que van contra l'Estado de Derecho són unos demonios, no? Quan en realitat tot l'univers ha funcionat marxant més enllà de l'Estat de dret. Evidentment que també es pot anar cap enrere i anar cap a la barbàrie, no? Però també es pot anar cap endavant. És a dir, un estat de dret no és perfecte ni és diví, sinó que és una cosa més limitada, que té les seves pros i els seus contres, no? I es poden millorar les coses, no? I aleshores, doncs, jo vaig passar realment, com dius tu, doncs del poble, de la lluita popular a la lluita política, no? I em vaig trobar bastant descol·locat i em va costar bastant. El que passa que no vaig trencar mai el lligam amb el poble, i això és mortal. És a dir, l'única solució perquè un polític aguanti en la política és que trenqui amb el poble. Si no trenca, no s'aguanta. No s'aguanta, és a dir, jo dic que és la teoria de la làmpara, no? És a dir, la gent pot posar cadires, oi, per agafar-te amb una làmpara, però una vegada estàs a la làmpara dona una patada a la cadira, perquè si no, els de la làmpara faran baixar, perquè no pot haver-hi contacte entre dalt i baix. Jo ho feia descaradament. Després de les eleccions del 77 es va dissoldre l'Assemblea de Catalunya. L'argument va ser que la voluntat del poble s'havia expressat a les urnes i que els representants eren els polítics elegits. L'Assemblea de Catalunya era l'única força política que tenia Catalunya per defensar els seus drets. L'única. No tenia exèrcit, no tenia administració, no tenia doncs, estat, no tenia aliats importants internacionals, no tenia diners, no tenia res. Només tenia 1,5 milió de persones que es podien posar al carrer com va passar l'11 de setembre de 1977. Podia fer això, i ho va fer. I va ser tan fort allò que va fer, la gent no sap la cosa política que va passar en aquell moment, que va venir el Tarradellas volat de París cap aquí, sense ni lleis, que van tenir a fer córrer cuita una cosa que en deien llei de preautonomies, per donar cabuda, inventada en aquell moment, perquè el Tarradellas venia aquí perquè si no Catalunya s'aixecava tota sencera, perquè 1,5 milió de persones d'un poble de 4 milions és quasi bé tothom. Si treus nens i vells i malalts i infermeres i la gent que viu lluny i tot això, et queda 1,5 milió de persones. Eren tots. I això té una força que no la para ningú. Anava a dir que no la para ni Déu. I d'això. I això no es va jugar, es va matar. L'Assemblea de Catalunya era per fer mobilitzacions, per treure el ramadet al carrer, per frenar el pas dels camions per la carretera, m'entens? I això. Però no era una cosa realment viva i participativa, sinó que era una cosa secundària. I encara hi ha la idea, i la gent la té, de que els que realment representen el poble són els partits, i que per tant ells poden fer i desfer una vegada se'ls ha votat. I això és abandonisme. El Plató deia: la política és una cosa massa important per deixar-la només en mans dels polítics. Durant tots aquests anys, Xirinacs va ser capdavanter en la lluita per l'amnistia. Sovint va ser detingut i maltractat per la policia franquista. Va utilitzar diverses armes de lluita: vagues de fam, una carta al general Franco, pressions a l'Assemblea de Catalunya perquè fes mobilitzacions, un projecte de llei d'amnistia al Senat i una llarga estada davant la presó Model de Barcelona. I va ser de 9 del matí a 9 del vespre, del 25 de desembre de 1975 fins al 15 d'octubre del 77, data en què finalment es va concedir l'amnistia. Jo no em penedeixo d'haver lluitat per impedir que es refés la ferida de la guerra civil, sinó que jo creia que ens havien de perdonar tots i oblidar tot. I això era l'amnistia. I hi ha qui no pensa així, el tema de la llei de punto final de l'Argentina, etc. No? Doncs hi ha qui pensa que s'havia d'haver passat comptes, i potser tenien raó, no dic que no. Però vaja, jo vaig jugar aquesta carta. I aquesta carta quasi va afavorir més la dreta que l'esquerra,
perquè els delictes de l'esquerra eren de 40 anys enrere, que ja ningú se'n recordava, i els de la dreta arribaven fins l'últim dia, que hi havia hagut tortures fins l'últim dia, no? I per tant quasi interessava tant o més la dreta que l'esquerra. Però hi ha una altra qüestió, i és que jo pensava que això era amnistia, que és el que es fa a tot arreu quan hi ha un canvi de règim, que primer es dona l'amnistia, es fan unes eleccions i surt el règim nou, no? Però aquí no es va fer així. Això és el que em va enredar la troca a mi, perquè primer van fer les eleccions i després, perquè vam insistir horrorosament perquè no em vaig seure al Senat, vaig estar a peu dret, etc i altres coses, van donar l'amnistia, diríem així, com una misèria, no? I llavors què va resultar? Que al passar davant l'altre es va donar importància a l'acord polític, i aquest acord polític se'n diu el consens famós, que no és un consens per mi, és una llei de societats anònimes en què cadascú va a treure el millor tros que pugui, no? Però de consens res, perquè consentir vol dir sentir el mateix, i això no se sentia el mateix. El pacte contra natura, a mi el consens m'agrada molt, però un consens entre feixistes o dretans que havien fet el que havien fet, i havien matat a qui havien matat, etc. I els demòcrates, això sí que era una cosa que jo no l'acceptava. És a dir, jo acceptava una amnistia per començar amb democràcia, no per començar un popurri de dictadura i democràcia, que és el que tenim ara, al meu judici. L'amnistia era firmar una pau, i ells no volien firmar la pau, sinó que volien, doncs eren els victoriosos, van anar aguantant, no ho volien. Aleshores, més aviat els partits de l'oposició que estaven clandestins, tots estaven a favor de l'amnistia, tots. Ara, el dia que el senyor Suárez va agitar la proposta d'escons, així davant dels nassos dels polítics amagats, tothom es va oblidar de l'amnistia, que era el primer punt de l'Assemblea de Catalunya, se van oblidar, i tothom a córrer cuita a guanyar vots. I quan van estar ben asseguts en la seva cadireta, ningú se'n recordava de l'amnistia. El primer dia que hi havia la primera sessió del Senat, em vaig presentar amb una pila de 200 cartes a tots els senadors amb un projecte de llei d'amnistia preparat amb advocats, i els vaig repartir per tots, i no em va fer cap cas. Inclús els catalans, jo recordo els de l'entesa dels catalans, no, això no ho facis, ara no és oportú, ara no. Bueno, tenien molta por. I llavors me'n vaig anar de dret, com que no feien cas, vaig anar de dret al president del Senat, que ja no me'n recordo com se diu, ho sento, però era de l'Opus Dei, i li vaig dir, i per què no donen l'amnistia? Que no la volen? Diu, sí que la volem. Diu, però hi ha els poders fàctics que no la volen. I això és l'argument que va donar. Jo no ho crec. Jo he conegut molts militars i la meva opinió és que tenien els collons aquí en perdó en el moment de la transició. En el moment àlgid de la transició van tenir por que es fes realment un judici contra ells i tal. I estaven espantats. I jo recordo que em venien a mi a dir-me, escolta, no apretis tant, tingues paciència, no demanis perquè a les casernes es parli català, perquè és massa això, però vaja, venien així, no?, humils. I per mi, els militars van començar amb valentoner, van començar a fer soroll de sabres cap a l'any 80, quan va veure la fluixa que era la democràcia aquella. La política ha de ser valent. I quan és valent, el militar s'aguanta. I quan hi ha buit de poder polític és quan el militar es fica. Això a tot arreu del món, ¡Quiete todo el mundo! Xirinacs va ser un dels promotors i candidats del BEAN, Bloc d'Esquerres d'Alliberament Nacional, en les eleccions del 79 al Congrés dels Diputats de Madrid i a les del 80 al Parlament de Catalunya. No van obtenir cap escó. L'operació fracassa i Xirinacs es retira de la política activa, coincidint amb tot un sector de gent que fins aleshores havia estat seriosament implicada. Durant 20 anys ha estudiat Economia i Globalística i s'ha doctorat en Filosofia per la Universitat de Barcelona. A la Constitució no hi ha manera d'autodeterminar-se. Està prohibida l'autodeterminació, cosa que va contra la Carta de les Nacions Unides. Però està així, no? Aleshores, ens han concedit això de les autonomies. Això és llarg d'explicar, també el tema del cafè per tots, la lluita que va haver-hi per una modalitat, diguem-ne, de nacions o una modalitat regionalista, no?, de regions. Va guanyar les regions com era natural, que són unes províncies una mica ampliades i prou, però a més des del punt de vista de l'autodeterminació té un vici radical, i és que és una cosa concedida. És a dir, l'autodeterminació és que tu el diu mateix es determina. És un favor que ens fan de deixar-nos legislar la longitud de les canyes de pesca, etc., no? És a dir, es van fent favors, així, en grunes, i el grosso queden ells. Doncs això és zero, des del punt de vista d'autodeterminació i de nació és zero.
Això no és emancipar-se, sinó que és quedar dominat, és infantilisme i és despotisme per part seva, no? I no és democràcia. Per tant, en els drets individuals pot ser sí que des del Franco ara s'ha guanyat una mica. Això és cert. No en tot, però s'ha guanyat una mica. Però amb els drets col·lectius, els drets de les nacions, estem exactament igual que des d'en Franco, malgrat les competències que ens han donat. Perquè això és una cosa infantilista. No és el que ha de ser, és dir, el dret de les nacions no està reconegut i per tant estem en dictadura, i això és important que se sàpiga, i estem en tirania. L'1 de gener del 2000, Xirinacs va reaparèixer en públic amb la campanya Jo també em planto, cap a l'Assemblea dels Països Catalans. Durant més de 100 dies es va plantar a la plaça de Sant Jaume fins que es va veure obligat a abandonar per motius de salut. La campanya, però, segueix en marxa amb diversos actes i accions per tota la geografia catalana. Una de les novetats, diguem-ne, és que no entenem la independència d'una manera doncs, idealista. El nen petit vol la lluna, però no sap que s'ha de fer un coet per anar a la lluna, i costa molt de fer el coet. I per tant, l'important és el coet, si vols anar a la lluna. No? I molta gent independentista és d'aquesta, anava a dir, amb perdó, llunàtica, no? Que mira massa la lluna i massa poc el coet. I el coet és molt difícil de fer. Aleshores, una altra qüestió és que per la independència l'entenem en sentit radical. És a dir, que no es tracta només de no dependre políticament, sinó de no dependre. Nosaltres plantegem la independència de baix a dalt, que sigui el més plena possible i sobretot recolzant amb la força pròpia, que això en diem l'autoorganització del poble. La independència el que hem de fer és madurar. Si madurem, la tindrem. Si no madurem, no la tindrem. I aquest procés és llarg, és un procés difícil de reeducació. Tenim en compte tota una opinió pública i uns mitjans de comunicació social i uns sistemes de màrqueting, etc., d'individualisme, del liberalisme, de l'egoisme, del consumisme, etc., que va de revés a tot això, i es tracta de regenerar una miqueta una població que és més massa que no pas poble. I això costa un horror. Jo personalment, en plan egoista, doncs me l'he passada molt bé. És a dir, he viscut molt. Ha sigut molt intens, he nascut o no he nascut, això no es tria, i he anat evolucionant, i les coses que he anat defensant i lluitant doncs són coses que a mi m'han omplert d'alegria, i estic feliç en aquest moment, no estic trist, ni estic xafat, ni res d'això. Crec que l'empresa és molt grossa, que requereix segles. És una cosa, un moviment que ha de ser històric, és dir, no és una cosa de 4 dies, no? Però jo crec que doncs, s'ha anat ganant en maduració. Això no t'ho he explicat, però jo doncs, des de jove doncs, m'he dedicat molt a la filosofia i tinc una mica de sistema que en dic un sistema global de la realitat, i aleshores això ho he aplicat a la meva vida i el que he anat fent sempre ho he anat sumant al que hi havia fet abans, no? I llavors al final donen uns fruits molt macos, molt plens.